Per aquest 8 de març, la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià et proposa un pla d'igualtat amb el qual construir equitat. Aquesta és una eina estratègica a l'abast de les empreses que permet assolir les mateixes oportunitats entre dones i homes al treball. Els seus objectius bàsics són aconseguir la igualtat de tracte dins dels llocs de treball, fer possible un canvi estructural que permeta una distribució justa de les tasques, dels recursos, del treball i del temps disponible entre dones i homes. Preveu accions per fer efectiva la igualtat real al treball i es desenvolupa en diversos àmbits com l'accés al treball, la classificació professional, la promoció, la formació, la retribució, la prevenció de l'abús sexual, l'assetjament per raons de sexe i la conciliació laboral, personal i familiar. Els plans d'igualtat són un element de participació dels i les representants dels treballadors i les treballadores i, per tant, un element de democratització de les relacions laborals que potencien i fomenten la capacitat de totes les persones sense discriminació per raó de sexe. Per l'empresa, els beneficis dels plans d'igualtat són molts i van més enllà que l'acompliment de la legislació vigent i que se desenvolupa en la Llei Orgànica 3/2007 de 22 de març per a la igualtat efectiva entre dones i homes. Per aquest 8 de març, la Federació d'Ensenyament de Comissions Obreres del País Valencià et proposa un pla per a construir la igualtat.